Bona tarda, bona tarda, bona tarda. Ara sí que sí. La gran final d'aquesta final a 4 de Copa Catalunya, des del 1 d'octubre, que presenta un aspecte fantàstic. Ningú s'ho vol perdre. Els parla el vostre comentarista, Roger Company, jugador d'aquí del club de tota la vida, Balagueri. Enguany del sènior masculí B, acompanyat per l'analista tècnic, Joan Mateu, entrenador, Balagueri de tota la vida també. Bona tarda, Joan. Hola, bona tarda. La veritat és que veient la grada, que està pràcticament plena i la gent va arribant, tenim tota la grada lateral plena, falten els fons per omplir, però bé, encara falten 3 minuts per començar el partit, esperem que vagi creixent l'afluència d'aquest públic. Va arribant la gent. Bé, recordar pels espectadors que no éreu abans, aquesta transmissió va a càrrec del Club Bàsquet Balaguer. Nosaltres som gent del club, no treballem per Balaguer Televisió. Els companys de Balaguer Televisió estan fent una gran feina fent la retransmissió, donant-nos tot el necessari per realitzar-ho, i nosaltres som del club. Sí, exacte. Molt bona feina tant del Miqui aquí a la realització com del Miquel a càmera, la veritat. Està sortint tot fantàstic i esperem que sigui així fins al final del partit i vosaltres pugueu gaudir des de casa. Bé, tot preparat. Tenim els àrbits preparats. Com a àrbit principal tenim Albert Riera. Com a àrbit assistiu, el lleidatà Joan Pla. Bé, què esperem d'aquest gran partit? Doncs la veritat, esperem un partit jo crec que molt més igualat del que vam veure ahir per part del Balaguer, que va guanyar amb solvència el Sant Gervasi. L'Espanyol, que arriba amb només 7 jugadores, però quines 7 jugadores, quin nivell van mostrar ahir, la veritat. I al cap i a la fi és l'últim equip que ha guanyat contra el Balaguer. Ha sigut l'últim botxí i bé, l'equip que ens ha fet arribar a aquesta final a 4 i que ha impedit que puguem gaudir de l'ascens directe, que finalment se l'emportà el Barça Sant Feliuenc. Bé, sí, com a jugadores destacades, Emma Trueba, de les millors bases categories, si no la millor, Patricia Ross, Laura Ross, bé, totes, com hem comentat, totes són unes grans jugadores. Exacte, és a dir, estem parlant d'unes jugadorasses, és a dir, Patricia Ross va tenir un inici espectacular pel que fa amb aquest passat partit de la semifinal. Laura Ross, amb 4 triples, va ser una jugadora també molt determinant, i Emma Trueba, que és una mica la batuta d'aquest equip, que va dirigir a la perfecció club de l'Espanyol. Doncs veurem què és el que prepara Jordi Caufapé i David Oltra per aturar-la. Una de les claus del partit jo crec que serà controlar sobretot aquestes dues jugadores que hem mencionat, Emma Trueba, que ahir va acumular un total de 39 minuts i que és possible que acumuli una mica de cansament a les cames, i Patricia Ross, que també va acumular un total de 40 minuts i que també serà dur i s'haurà d'enfrontar les nostres jugadores també físiques del Club Bàsquet Balaguer. De ben segur que una altra de les claus serà el duel interior entre dos jugadores, Patricia Ross i per part del Balaguer, Elisabet Tella, Eli Tavares. Exacte, la nostra jugadora que diem que és la més determinant de la Lliga, una jugadora interior capaç d'intimidar, capaç d'agafar rebots, capaç d'anotar, capaç de passar i de generar per les seves companyes, i que ahir també va firmar una gran anotació i que esperem que avui també estigui a l'alçada. Veiem el 5 inicial del Balaguer, format per la Marina, que portarà la batuta de l'equip, acompanyada per la Cris i la Clara com a posicions exteriors, la Júlia com a l'epivot i l'Elisabet, com no, per aquesta posició de referència interior, que intentarà donar-nos un bon inici. M'agradaria remarcar una altra jo crec que és les claus del partit. En aquest cas, la nostra rookie, Marina Salas, té una feina colossal avui. Sí, la veritat és que Emma Trueba, hem parlat que és una de les jugadores més determinants de l'Espanyol, i és clau que puguem defensar-la, que no sigui capaç ni de generar per ella mateixa ni per la resta de l'equip. Bé, Emma Trueba comença la defensa sobre Cristina Andrés. Júlia Pla amb la primera, no és bo el tir aquest, penetració pel fons, la treu per Marina Salas, la rookie no és bo el triple, però segon rebot ofensiu de Clara. Molt bon rebot ofensiu de Clara. Se fa espai i no aconsegueix el pas cap a Elisabet. Bé, ja jugueu una Prat. Bona Prat, ahir també molt encertada. Va notar dos triples que van ser claus per la evolució del partit. Ja veiem aquesta defensa que comentàvem fa un moment. Marina Sara sobre Emma Trueba. I estan defensant 6 jugadores. Tenim la grada darrere nostre, fent molt soroll amb els tambors. Però Carla Carmona, que aconsegueix la seva primera cistella. Bona penetració, això és del que millor fa Carla Carmona. S'ha fet l'espai molt bé i ha acabat sola. Intenta minimitzar aquestes penetracions de Carmona. Ja torna a jugar el Balaguer. La capitana amb la pilota, cap a dins, cap a Elisabet. Li fan el 2 contra 1 i això permet el tir alliberat de Cris. No és bona, però... Exacte. Hem vist aquí el moment que ha rebut la jugadora balaguerina, Elisabet, que ja tenia dues defensores a sobre.
Jo crec que és una de les propostes que els hi plantejarà l'Espanyol. Molt encertadament, Elisabet ha trobat a Cris al costat contrari de la pista, que ha errat el llançament de 3. Bé, ara hi ha hagut falta de Marina Salas sobre Matrueva, la primera. Veiem també com a les grades tenim representació dels nostres amics pericos. Arriben també, som totalment benvinguts. Exacte, molt... Doncs un aspecte fantàstic aquí, una part vermella, que és la predominant, evidentment, però també una part blanca i blava. Benvinguts a tota l'afició pèrica que s'ha desplaçat fins a Balaguer. Estem vivint una gran tarda de bàsquet. Anota el primer entre treva, tot i la pressió, com comentàvem, per aquesta grada, el nostre sisè defensor. No el pot amb la pressió i anota el primer. No aconsegueix el segon en Matrueva. Jugadora molt fiable des del tir lliure, eh? Molt meritori per part de la grada del Balaguer haver aconseguit que en Matrueva fallés aquest tir lliure. Ara fent les funcions de base, ara. Amb una bona operació marcant els vasos. La treu per Julià Pla, no ho aconsegueix. Rebot ofensiu per Elisabet Tella. Saben les de l'Espanyol que el rebot defensiu és una de les claus per emportar-se el partit. I en aquest cas sí que és cert que Elisabet Tella ha aconseguit tocar la pilota en les dues darreres ocasions, però no s'ha aconseguit fer amb la pilota. Hi ha una nova penetració, en aquest cas no és bona, de Júlia Velázquez. Rebot Clara. Gran feina de Clara en aquest inici. La donem per Cris, intentarà posar a l'interior per Júlia Pla. Júlia Pla de nou, veiem quasi a totes les pilotes interiors salten al 2 contra 1. Exacte, salten al 2 contra 1 des de la línia de fons, que això d'aquí el que pot fer és que tinguin més situacions de 1 contra 1 les jugadores interiors, però si les noies de Jordi Caufapé són capaces de llegir el joc, trobaran tirs exteriors i aquí tenim garantia de la Cris i la Clara que en cas de rebre pilotes alliberades a la línia de 3, doncs de ben segur que aconseguiran anotar. Ara l'Emma Treva ha superat amb un gran crossover a Marina Salas, però no ha aconseguit anotar. Marina Salas intenta el triple, no toca ni aro i... rebot d'Eli Tavares! Ja és el tercer o el quart rebot ofensiu de l'Elisabet. Per primer cop veiem la grada com es posen en peus. Avui jo crec que viurem un ambient fantàstic el 1 d'octubre. Sí, senyor. Veiem una grada preciosa. Hi ha... pilota d'allò per Patricia Ros, una de les claus. Falta d'Elisabet. Un duel... serà un duel important i és important també que les interiors del Balaguer no es carreguin de faltes. Seria interessant, evidentment, pels nostres interessos que Patricia Rossi que ho faci, ja que ella sí que és la seva única referent interior. Però bé, de moment ja ha aconseguit Patricia Ross treure-li la primera falta. Veurem aquesta pressió sobre els tirs lliures. Patricia Ross amb el primer. És bo. Bona sang freda de Patricia Ross. Bé, és la primera falta d'Elisabet, no és res preocupant, és la primera, però... seria un gran problema si es carregués de faltes, com hem comentat. El segon també és bo. Jugadora molt fiable des de la línia de tirs lliures també, Patricia Ros. Sembla que ha començat millor l'Espanyol. Les coses li estan sortint més com esperaven. Clara la dona a fora per Cris. Cris quasi la perd amb aquesta defensa de Matrueva. És bona inclús defensar en Matrueva. Molt bona situació de Cris amb un breu contacte. No han considerat falta i triple! Triple de la capitana Clara Paniagua! Molt bona passada de Cris des del terra, que d'esquena s'ha trobat a la seva companya alliberada, que ha notat un excel·lent tir de 3 només a falta de 4 segons de possessió. Ara Patricia Rivera ho intentarà de 3. No es vol triple de Patricia Ros, rebot Cris. Patricia Ros, que és una jugadora que pot tirar de 3, però no és una de les seves especialitats. Si nosaltres aconseguim que la seva... que les seves opcions siguin tirs de 3, la veritat, juga bastant a favor dels interessos del Balaguer. És una bona opció pel Balaguer, sí senyor. Ara hi ha pilota robada per Emma Trueba. Organitzant el joc blanc i blau. Emma Trueba per Ona. Ona Prat per Carmona, que intentarà el triple. I és bo. Quin triple has de Carmona? Tenen moltes jugadores amb bona mà. Recordem que ahir van anotar un total de 10 triples. Carla Carmona sí que és veritat que no en va anotar cap. Però l'últim partit que vam tenir allà als Escolapis de Sarrià sí que va tenir un gran encert i va ser una de les claus per la victòria de l'Espanyol. Sí senyor, gran jugadora també Carmona, clar que sí. Ha intentat el pas interior Cris, no ha sigut bola, ha recuperat Patricia Ros i ha falta el contraatac. No consideren que sigui antiesportiva i ho pare Jordi Caufapé. Primer temps mort al partit. Imagino que no li està agradant el que està veient Jordi Caufapé. Probablement intentarà buscar alguna mena d'ajust ofensiu sobre aquest 2 contra 1
que li estan practicant sobre Elisabet Tella o sobre les jugadores interiors en general, perquè sobre Júlia Pla doncs, també ho han practicat la vegada que ha tingut una pilota interior. I bé, ara veiem, bueno, ara veiem al principi com sortien els nois de la base a gaudir una miqueta de la mitja part i a demostrar que és el que han treballat al llarg de la temporada. Sí senyor, hi ha més de 100 espectadors al YouTube de Balaguer Televisió. Aprofitem per saludar a tota la gent que n'hagi pogut desplaçar cap aquí, els nostres amics que ens estiguin veient de Barcelona, aficionats de l'Espanyol. També si hi ha algun aficionat del Balaguer que no hagi pogut venir, el saludem. Podeu escriure el que vulgueu al chat de YouTube, qualsevol dubte el respondrem, qualsevol dada interessant. Estem pendents. Estem pendents de vosaltres i ho diem i ho remarquem. Ah, si esteu a Balaguer, penseu-vos-ho dues vegades i veniu aquí. S'està vivint un ambient de bàsquet fantàstic. Bé, ha començat, com anàvem comentant, l'Espanyol ha començat més còmode, el pla de partit era el correcte. Bé, com aquest partit que entenem que tant l'Espanyol com el Balaguer durant la setmana s'han preparat sobretot el duel dels semifinals. Clar, l'scouting de cara a la final sense saber contra qui jugaràs amb un dia només de preparació és complicat, oi? Com creus que ho porten treballat això? La veritat és que clar, ens estem ja al tram final de temporada, les jugadores doncs s'han vist moltes vegades entre elles, han vist també altres partits al llarg de la temporada i evidentment els equips es coneixen, no? Jo crec que Jordi Calfapé, una de les claus que haurà marcat a les seves jugadores és controlar una de les seves generadores principals com és Emma Trueba, si bé tenint en compte també totes les altres jugadores importants, no? I a banda d'això també tenir una bona defensa, oi? Sí, exacte, una bona defensa sobre Patricia Ross i una possible defensa contra zona. I aquí veiem Eli Tavares, Elisabet Tella, que està jugant la situació d'1 contra 1 contra Patricia Ross. Sí, un dels duels interiors més interessants de la categoria. Sí, clar que sí. Bé, ha sigut molt bonica la passada en Matrueva, però no ha arribat a bon port. Cris amb el contraatac, sé que se falta i la donen. Ha sigut un contacte similar a l'anterior, eh? Sí, un contacte similar a l'anterior. En aquest cas, Joan Pla no ha decidit castigar-ho en antiesportiva ni un ni l'altre. Ha aplicat el mateix criteri, per tant, molt encertat aquí, Joan Pla. Tenim un espectador que ens veu des de Mallorca. Entenem que deu ser amic o familiar de la Marina Salas. Salutacions. Excel·lent aquí, Elisabet Tella, rebent el 2 contra 1. Les defensores sent molt dures sobre aquesta jugadora, tancant-se, intentant recuperar la pilota, i Elisabet Tella, amb la duresa en la que estigui acostumat, s'ha girat i ha forçat la falta de les seves defensores. No sé en quina l'ha assenyalat, si a Patricia Ross o a la seva sí, companya. Sí. També tenim fans de la Clara al chat de YouTube. Ens agrada això. Triple de Marina, no és bo. Marina ha carrat el seu tercer triple. Veurem com gestiona els propers atacs. Patricia Ross, amb un tir de mitja distància que el té bastant dominat, però aquest cop no és bo. I ara pilota, seguirà sent de l'Espanyol. Ho ha intentat Clara, reconeix que ha sigut l'últim en tocar. Per tant, continuarem defensant. I sí, la falta anterior li havien xiulat a Patricia Ross. Important també si podem aconseguir que aquesta jugadora es carregui de faltes. Primera de Patricia Ross, important. Emma Trueba amb aquesta meditació tan característica, tap de Eli Tavares! Com juga amb les pauses Emma Trueba, espectacular. Després del bloqueig directe s'ha esperat a que la seva defensora arribés per després poder-la superar l'1 contra 1. Però ha aparegut la nostra assegurança defensiva, Elisabet Tella, que li ha clavat un tap, la pilota li ha rebotat a les cames a Emma Trueba i finalment ha aconseguit recuperar la pilota. I ara veiem falta d'Emma Trueba, també una altra jugadora important de l'Espanyol. Segona! La segona falta, important pels interessos del Balaguer. La canviaran ràpidament, segona falta d'Emma Trueba. Primera alarma a l'Espanyol i seran dos tips per Clara, que ha fet un gest d'alleujament, oi? Quan ha vist que han donat els dos tirs lliures. Sí, l'àrbitre ha xiulat la falta una mica tard i bé, ella comptava amb que no li donaven la falta i finalment al donar-li la falta doncs ha estat conforme amb la decisió. El primer no és bo. Se surt de dins. Veiem la diferència de soroll entre quan tiren les jugadores del Balaguer i quan tiren les jugadores de l'Espanyol. Sí. Segon no entra, però rebot ofensiu un cop més de Júlia Pla, que lluita la pilota. Lluita, serà pilota per l'Espanyol, perquè l'Espanyol ha guanyat el salt. Hem guanyat almenys l'alternança, bona acció de la Júlia. Júlia Velázquez amb la pilota. Aquesta és una plata, intentarà un triple.
Déu-n'hi-do, quin triple d'Ona Prat. Ona Prat, que sembla que li agraden els cèrcols de Balaguer, eh? És a dir, és una jugadora, sí, que no ha tingut un encert especialment pronunciat al llarg de la temporada, però d'altra banda ahir va ser capaç d'anotar dos triples i avui ja acaba d'aconseguir el seu primer. Finta de Cris. I ara pilota Elisabet Tella, que molt probablement havia sigut falta, que l'àrbitre no assenyala, i finalment Cris, que fa la seva segona falta personal. Bé, ho hem comentat al partit d'abans, esperem que la grada de Balaguer apretarà els àrbits, ja bé, és una protesta bastant sonora, sí, segueixi tot el partit, feina dura pels àrbits al avui. Al cap i a la fi, evidentment, la grada és una grada que hem dit que s'entén de bàsquet, que discutirà les decisions arbitrals i que els hi posarà la feina complicada, però de moment molt bé els àrbitres responent aquí amb solvència. I ara s'acaba la possessió fora. I és fora de temps. Fora de temps. Molt bona defensa del Balaguer. Molt bona defensa del defensiva de Balaguer. I entra la nostra millor anotadora exterior, Andrea Perat. Andrew. Andrea Perat, que ahir va tenir una bona actuació en defensa, en atac. Sí que és cert que, evidentment, com sempre, va anotar, d'acord, però no va ser una gran anotació com ens té acostumats. Pot ser que avui estigui encara més encertada de cara a l'anella. Veiem l'Espanyol, per cert, que encara parteix de la defensa de l'inici, que ha estat en defensa individual. No ha decidit canviar a una defensa zonal. Sembla que l'entrenador de l'Espanyol aposta una defensa individual. I aquí veiem Andrea Perat com n'és determinant jugant l'1 contra 1. Clar de 3, no és bo. Exacte. Un rebot de Patricia Ros. Són dues accions que han sigut molt favorables al Balaguer. Havia sigut una acció a la que l'Andrea ens té ben acostumats a anotar. I després la Clara també tirant a peus parats, però que aquest cop no ha notat. Són bones situacions pel Balaguer, que de moment no estan entrant, però de ben segur que si el joc segueix així acabaran entrant. Imparable ara Patricia Rosa, eh? Ella mateixa agafa la pilota, decideix tirar cap a dins, ha tret una falta. Quin tros de jugadora, Patricia Rosa, sí senyor. Primera falta de Júlia Pla, que se'n va a la banqueta i entra Judit Tella. Preocupant, podrien obrir una diferència important al marcador amb aquests tirs lliures de Patricia Ros, pot ser que es col·loquin avui. La grada fa molta pressió ara. Anota el primer, quina sang freda de Patricia Ros. Es sent còmode amb el soroll Patricia Ros i de moment anota, en porta 3 de 3 i no sembla que li tremoli el canell. Sembla que li agradi aquest ambient a Patricia Ros. Fica els dos. Els 4 de 4. Torna a començar igual que el partit d'ahir, super entonada Patricia Ros. Sí. Però tant tira el prejudit. Bé, Judit, bé, Judit. Molt bon moviment atacant la línia de fons. Molt bon moviment atacant la línia de fons. No només tenim Elisabet Tella dins del joc interior, tenim la seva germana Judit, també una de les jugadores més determinants de la Lliga, que no és poca cosa. Ona Prat se la torna a jugar de 3 i aquest cop no anota. Sí, és un recurs que hem vist diverses vegades durant la temporada, jugar amb les dues bessones. Clar, poder interior enorme amb el Balaguer, amb aquest quinteto. Sacarà Laura Ros de fons. Aquí bloqueig indirecte. Quina ganes de Patricia Ros. Exacte, bloqueig indirecte per Patricia Ros, que anota dos punts més. De moment li guanya la partida a Elisabet. Bé, acaba de començar el partit. Bona finta ara de Judit, ho intenta. Rebot ofensiu d'Elisabet. Molt dures les jugadores de l'Espanyol amb les jugadores interiors. De moment els àrbitres estan triant no castigar aquests contactes. Sí, la intensitat és la que esperàvem. Potser ha començat amb un punt de nervis el Balaguer, per tant no ha aconseguit convertir aquestes canastes, però molt intens l'Espanyol, estan fent un gran principi de partit. I es prepara per entrar Rosa, que ahir va firmar un gran partit. Laura Ros, fica per l'anterior per la seva germana, Patricia Ros. L'acaba perdent, recupera Andrea Perat. Pare en transició, no deixeix tirar, bé, amb bon criteri. La doble per Clara, penetració pel fons. Molt ben jugada. Elisabet a la línia de 3, que juga l'1 contra 1. No s'atreveix, però quina penetració, no és bona. No acaba entrant, i veiem aquí la intensitat de Judit Tella tirant-se a terra per poder recuperar la pilota. Sí, les dues persones tiren, Clara també. Tres jugadores a terra del Balaguer, que fa que aconsegueixin recuperar la pilota. Canasta de Judit! I tot el pavelló en peu celebrant la cistella. Quina lluita de les dues germanes Tella i Clara Paniagua. Enormes les tres. Tres jugadores llançant-se al terra per recuperar la pilota i han obtingut el premi amb aquest esforç. Tota una declaració d'intencions de què és el que ha de ser aquest partit, eh? Una lluita constant. Bé, aquest cop ha fallat, però si el Balaguer no hauria de deixar aquests triples lliberats de Laura Ros, perquè vam comprovar ahir que els fique, molt bona tiradora, gran jugadora, Laura Ros.
Andrea Benede per Clara, que està fent un gran primer quart. A veure, prendera triple, alliberat, Andriu. La pilota toca el cercle i se'n va. Doncs bé, una mica la diferència, jo crec, entre el Balaguer i l'Espanyol aquest primer període ha sigut l'encert des de la línia de 3, amb els dos triples d'Ona Prat, i nosaltres que simplement hem tingut el triple de Clara, veurem si anem trobant de mica en mica aquest encert exterior. I molt bona mà ara d'Andrea Benede. Bona mà defensivament d'Andrea Benede. Seguirà sent pilota de l'Espanyol. Queden 8 segons de possessió i queden 15 en total. Tindrà l'últim atac el Balaguer, cas que siguin capaces d'agafar el rebot defensiu o recuperar la pilota o simplement Rivens Cistella. Ja juguem Matreva, que ha tornat a pista amb dos faltes. Laura Ros tira com pot. Molt bé, ara Clara aturant l'1 contra 1 de Matreva. Queden 5 segons per acabar. 4, 3, 2, 1. Atac Andrea Benede, dura cap a l'aro. Els àrbitres no assenyalen res. Rebot ofensiu de Rosa, que no aconsegueix anotar. Ha estat a punt de convertir-la. Crec que hagués sigut dins de temps. Ara l'àrbitre de data, Joan Pla, avisa a Jordi Coffafé. No hi ha hagut avís, però... Han sigut 3-4 accions dubtoses, no? És a dir, amb contactes bastant durs de jugadores de l'Espanyol sobre jugadores del Balaguer, que no han estat assenyalades com a falta. I en canvi, és a dir, el que hem vist és que el Balaguer ha acabat el primer període en bonus per només 3 faltes de l'Espanyol, i Jordi Caufapé ha cregut que no han sigut suficients com per assenyalar-les. Mentrestant, al xat de YouTube hem rebut salutacions des de Berlín, des de la Júlia Altisen, exjugadora del club, gran amiga de Clara. Estem molt contents que ens vagin des de Berlín. Exacte, des de Berlín, que també a Berlín hi està havent un esdeveniment important aquest cap de setmana. Jo crec que ha acabat ja el partit entre el tercer i el quart lloc, entre Fenerbahçe i Olympiacos, amb victòria d'Olympiacos per 3 punts. Sí, han confirmat la victòria d'Olympiacos. Tercer classificat, el botxí del Barça. I ara veurem què és el que passa amb la gran final, que començarà a les 8. Molt bé, veiem amics pericos també al xat. Bé, és el primer cop que retransmetem. Nosaltres també estem esperant millorar les nostres retransmissions. Però bueno, recordar que ho fem de manera totalment altruista. Exacte, i a més, al cap i a la fi, nosaltres som del Balaguer i evidentment donarem suport des d'aquí també, des de la retransmissió. Evidentment, sempre amb el màxim respecte cap a arribar. Sempre amb el màxim respecte, com vam fer ja les dues retransmissions i com portem fent avui. Bé, sacarà el Balaguer. 6 de desavantatge. Cristian Andrés per Andrea Benede. Jo el que directe amb Judit, que ha entrat molt bé al partit, Judit, amb aquests 4 punts. Màxima entrada del Balaguer. Juga una treble esbigueta Andriu. Hi ha falta sobre Judit. I ara sí que assenyalem falta. Ha estat de Clàudia Carrillo la falta, primera. I veiem que Patricia Ros segueix amb la dinàmica, eh? És a dir, porta encara... Sí, sí. Des d'ahir ja porta 50 minuts jugats. Esperem uns 80 minuts ben bons en dos dies. Triple de Cris, no és bo. Entra molt bon rebot ofensiu de Judit Tella. I acaba assenyalant una nova falta. Falta clara i que reconeix Laura Ros. Sí, senyor. Quina intensitat que té avui Judit Tella. El que per motius del que desconeixem, xuta la pilota. Bé, no hi ha hagut... Si no m'equivoco, no hi ha hagut avís, cap problema. Sacarà de fons el Balaguer. Andrea Benede per Rosa. Rosa, que va fer un gran partit ahir a la tarda. Bé, s'ha intentat desmarcar. El bloqueig directe amb Cristina Andrés. Bueno, la pilota toca clarament a la cama de Laura Ros. Si és falta de la Cris, és la tercera. Tercera falta de Cris. Bé, això és més que preocupant. Més que preocupant, 3 faltes de Cris, tot just des de l'inici del segon quart. Que sembla no estar d'acord amb la decisió. Jo crec que es queixava d'uns possibles peus al moment que ha fet la passada. Al cap i a la fi la pilota no ha arribat a les mans de la seva companya per un contacte amb el peu que els àrbitres han cregut involuntari. Bé, patada l'han tirat de nou per Patricia Ros. Veiem com ho fa Rosa. Passes de Patricia Ros. Rosa l'ha aguantat molt bé. De Patricia Ros. Molt bé, Judit Tella, saltant a la passada i que ha evitat que la pilota pogués arribar a la jugadora que defensava Judit Tella, Júlia Velázquez, que estava completament sola sota l'anella. Inamovible Rosa, aquí el poste baix en defensa. I Benede avui mostrant-se molt segura també pujant la pilota. Encara no hi ha hagut cap situació en què ha pogut anotar, però la veritat està mostrant-se molt seriosa.
no ha sigut bona la passada, però bé, se l'acaba quedant Clàudia Carrillo. Compte. De vigilar també la línia de 3, és important, que són jugadores capaces de nota. No, no, perquè és directe entre germanes. Molt bé, ara no, aquí Andrea Peral passant el bloqueig directe per dalt, no deixant que anoti. I tap, tap de Clara i rebot, enorme acció defensiva de Clara, la capitana. Andrea Benet amb transició. Bé, quasi la perd, però l'ha recuperat. Està sola la línia el de 3. Triple, Andrea. No estem tenint aquest encert que al que estem acostumats avui, però estem trobant bons tirs, jo crec que en un futur ens entraran. No hem de dubtar, hem de continuar tirant i acabaran entrant. Ja juga l'Espanyol. Berta Tardío. Bona defensa aquí de Clara, l'1 contra l'interior. Ara tenim a pesta Berta Tardío, que si no m'equivoco és una jugada que han recuperat. Juraria que ahir no la tenien. Per tant, serà una jugada de més, avui l'Espanyol. Judit Tell, al poste baix. La treu fora, amb molt bon criteri per Andrea. Bé, continuem fallant, però seguim sense tirs còmodes. No hem de dubtar, continuem tirant. Tir de mitja distància de Clara. Rebot Patricia Ros. No estem tenint aquest encert, però bé, estem lluitant. Estem lluitant i estem mantenint el marcador a 15 punts i ara sí, triple d'Andrea. Triple d'Andrea. Enorme, que el dediqui a la grada. Sí senyor, Andrew, amb el premi triple. És important aquest triple per una mica per també tranquil·litzar-nos, és a dir, començar a veure el cèrcol una miqueta més gran que puguem anotar amb més facilitat. Clar que sí, ara Laura Rosa fa un embolic, però acaba sent fora. L'àrbit considera que l'última que l'ha tocat ha sigut la Clara, per tant, sacarà de fons l'Espanyol. Torna a pista, canvi entre bases, les dues joves. Torna Marina Salas, surt Andrea Benedé, ha fet una bona feina amb la pilota, però no n'ha acabat d'entrar aquests triples. Torna també Júlia Pla, l'ala pivot. I tenim de moment encara Emma Trueba a la banqueta. Sí, important. Amb aquestes dues faltes Emma Trueba. Ara es fa nota el pavelló. Ona Prat per Berta Tardío, triple de Laura Ros, no és bo, no deixa passar la pilota i bé. Ha rebut després de jugar a l'indirecte, però no ha tocat el cèrcol. Marina Salas fent les funcions de base, puja la pilota. Andrea Perat. Tira una mica la remanguilla de Rosa, però Andrea Perat aconsegueix el rebot ofensiu, intenta Andrea. No la nota. Un altre rebot de Rosa. I hi ha falta de Rosa. Ara sí que assenyalen el contacte, seran dos tirs lliures per Rosa. Es lamenta per no haver convertit aquest 2-1 Rosa, si més no seran dos tirs lliures. Una vegada més el Balaguer fent gala del seu físic. Molt actiu el xat, 141 espectadors. Veiem aficionats del Balaguer que no han pogut assistir avui aquí, veiem aficionats també de l'Espanyol. Molt bé, ens agrada. Falla el primer Rosa. Bé, ara hi ha gent que ens anima com a contraristes, moltes gràcies. Segon tir lliure dins, 13-15 el marcador, tornem a estar a dos punts, hem aixugat una mica aquesta distància que sembla que podia arribar a ser preocupant. Júlia Velázquez jugant per Patricia Ros. Patricia Ros defensada per Rosa. Rodege molt i bé, Rosa, molt bé, quina Rosa feina de Rosa. Recordem Júlia Velázquez, una mica el botxí ahir, la jugadora que sí. Va anotar els dos triples clau contra el Jaiec de Girona per marxar una miqueta al marcador. Dos tros de triple per dinamitar el partit. Andrea, per la penetració, no consideren que hi hagi falta amb aquest contacte? Hi ha hagut un contacte, des del meu punt de vista, bastant clar. La jugadora de l'Espanyol no estava ben situada. Hi ha hagut un contacte lateral que hauria d'haver sigut castigat amb falta. Bé, Andrea, amb aquesta pressió sobre pilota, fica el braç i acaba venint falta. I ara sí que marca falta quan Andrea Perat, després de tocar la pilota, la recuperava i hagués anotat dos punts fàcils. M'ha semblat clara la falta perquè hi ha hagut dos contactes previs. El tercer l'ha acabat xiulant una mica per insistència. Per mi, falta clara. Protesta a la grada, però bé. El que sí que podem veure és la lluita incansable de les jugadores. És a dir, la jugada en la que s'han tirat Elisabet, Judit i Clara Altarra i que han agafat i han pogut fer els dos punts, ha sigut una mica el reflex del que està sent fins ara el joc, és a dir, i és el que m'està agradant del Balaguer. Tornem a trobar pista, la necessita l'Espanyol. Bon tall ara de Carla Carmona. Exacte, veiem aquí Patricia Ros, que no només és capaç d'anotar, sinó que també és capaç de passar la pilota. Marina Salas jugant per Júlia Pla, la decideix doblar Rosa, que tire. Bé, potser s'ha precipitat una mica amb aquest tir, però la recupera Júlia Pla.
I una altra vegada la pilota toca els peus de la jugadora de l'Espanyol, però l'àrbitre considera que són involuntaris. Bueno, veurem el criteri arbitral. Carmona. Molt bé la defensa de Clara. Ara la recuperació. La recuperació de Marina Salas. Bé, clara, la deixa per Marina Salas. Un altre bloqueig directe amb Rosa. Marina valenta penetrant i canasta de la rookie. Enorme Marina. Contacte i anota dos punts amb una safata característica. Molt bona safata que hem vist al llarg de la temporada tantes i tantes vegades. Gran temporada de Marina Salas, sent la primera com a sènior. Exacte, en el seu debut com a sènior a una jugadora base en una categoria com Copa Catalunya, la veritat és que no podem fer res més que felicitar-la. Ara ha fallat el triple Berta Tardío, rebot d'Andrea Perat, i ja juga el Balaguer amb atac. I Clara fent les funcions de base. Sí, no sol comentar de la Clara, però aquesta temporada està fent una gran feina d'organització, molt bona visió de joc la que té, i bé, una general de la pista, podríem dir. I Andrea, una vegada més, que força la situació de 1 contra 1, hi ha hagut falta de la jugadora de l'Espanyol. Atenció, que entre la Peque, la jugadora del filial, bé, molt estimada per la grada, que ho podem comprovar. Exacte, és a dir, al cap i a la fi, aquí al club tots som una família. La Peque, que ha sigut entrenadora durant la temporada dels nois del mini masculí que estan darrere, i evidentment és una jugadora molt estimada per la grada del Balaguer. Sí senyor, recordem, jugadora que ve de fora, però ja l'hem fet nostra i és com si fos de la casa de tota la vida. Exacte, i ara segona falta de Júlia Pla. Sí, segona de Júlia Pla, estem carregant una mica massa de faltes. Exacte, és a dir, sembla una miqueta el marcador de faltes està més o menys igualat, és a dir, sí que és cert que en el primer quart hem arribat a bonus i elles no, però ara elles sí que estan a bonus i nosaltres encara no n'estem. I Patricia Ros, que prova de jugar de cara contra Elisabet. I Elisabet, que es mostra sòlida i aconsegueix evitar l'1 contra 1. Patricia Ros, que sent còmode sortint cap a aquesta mitja distància i jugant de cara, penetrant des d'allí, aquest cop no ho ha aconseguit. Veurem a veure, és a dir, com evolucionen al llarg del partit, aquestes jugadores que acumulen tants minuts a les cames. Sí senyor. Peque tenia triple, ha decidit aguantar la pilota. Molt bona calma de Peque. Clara tampoc ho intenta de 3. La doble per Kepe, ara sí, Peque, triple! Triple, Peque! Triple de Laia Figueras, Peque, per posar-nos davant en el marcador. Excel·lent jugada, li ha arribat la pilota a la cantonada després de girar-la un cop cap a la dreta i anota. I ara aquí xiulem el contacte, un contacte lateral en el moment del tir. Falta clara de Marina Salas sobre Matrueva. I demana temps mort, entenem que l'entrenador de l'Espanyol, quan el Balaguer, com veiem, es posa per davant al marcador. Sí, grans crossovers aquests de Matrueva, per aconseguir... Té una classe que no se l'acaba, és a dir, una jugadora tan petita que competint contra uns físics com els que està competint avui sigui capaç de fer aquestes coses, la veritat, és molt meritori, té un talent increïble, és una jugadora joveníssima i estic convençut que en un futur la veurem jugar a categories superiors. Bé, veiem bastants espectadors que ens veuen des de Mallorca. Tots donen suport a la nostra mallorquina. Marina Salas, clar que sí. Tornen els minis a fer aquí un partidet ara al temps mort. Bé, ha aconseguit el Balaguer capgirar la situació. Sí, exacte. És a dir, fins al moment no tenia encert, no? És a dir, però mica en mica... doncs l'han anat trobant, és a dir, a base de lluita, a base de coratge, se n'ha anat sentint una mica més còmodes a pista. És veritat també que de moment el que sí que està aconseguint l'Espanyol és frenar el seu joc interior. Veurem ara després del temps mort si l'entrenador de l'Espanyol planteja alguna defensa alternativa o si segueix estant en defensa individual amb 2 contra 1 al pal baix. Sí, ja ho hem comentat, durant el partit de ben segur que esperem minuts de defensa zonal per part de l'Espanyol. De moment segueixerà individual, veurem si és el moment de canviar. 2 tirs lliures per la gran base, Emma Trueba. Una jugadora que, com dèiem, és molt fiable des de la línia de tirs lliures. Falla el primer aquesta vegada. Difícilment aquesta temporada, per això li hem vist fallar 2 tirs lliures. En aquesta situació porta 1 de 3, veurem aquest... Anota el segon. Que aconsegueix l'empat al marcador. Bé, 18 a 18. És el partit una mica que esperàvem. Amb tensió, contactes... Ja juga el Balaguer. Marina Salas que busca el passe, serà per Clara. Clara que la invierteix per Peque. Una vegada més, i aquest cop la defensora ha hagut d'anar més a prop. Una altra, la de Marina, rebot ofensiu de Júlia Pla, que aconsegueix anotar.
la lluita de moment està caient de part dels interessos del Balaguer. Rebots ofensius, pilotes dividides. La veritat, aquestes jugadores estan molt posades. Evidentment, són conscients de la importància d'aquest partit. S'estan veient recolzades per la grada, que cada cop s'omple més. És a dir, a mesura que ha anat passant el primer període, doncs s'ha anat omplint el pavelló. I bé, l'ambient és espectacular. Fantàstic, un aspecte fantàstic, el que ens agrada. Gran tarda on reinarà el bàsquet i l'esportivitat. Sí, senyor. Gran feina sobre els taules, comentada de Júlia Pla. Ara la inverteix molt bé. Ara. Era molt bon tall de Clara Paniagua, que ha vist bé. Molt bona idea, molt bona idea aquest tall. Però se li ha escapat la pilota, la veritat. Excel·lent, excel·lent jugada, no sempre surten bé, però la veritat és que estem mostrant un molt bon nivell. Important ara la defensa. Ara seria important, que ara que hem agafat una mica l'avantatge al marcador, a veure si podem agafar una mica més d'avantatge i buscar aquesta primera escletxa. I quin crossover de Matrueva. I excel·lent Clara, que assenyala, l'àrbitre assenyala falta des del meu punt de vista inexistent. Teníem ben a prop, creiem que només ha tocat pilota. Imaginem que... Era un tap com una catedral. La falta considerem que serà amb el cos perquè ha sigut molt net el tap. Exacte, el tap ha sigut netíssim, des del meu punt de vista, error. Però bé, fins ara la veritat d'arbitratge molt, molt correcte. Seran dos tirs per Emma Trueba, de nou. Tercer o quart cop que viatge a la línia de tirs lliures. El primer és bo, sang freda també d'Emma Trueba. Quan podem llegir aquí una disputa amistosa pel xat de YouTube, molt, molt divertit, eh? Ens estem divertint molt llegint-vos. Respectuosa, sempre respectuosa, sí senyor. Ja torna a jugar el Balaguer. Ha notat els dos trillures d'Emma Trueba, sang freda perquè la veritat que hi ha molta pressió aquí. I empat a 20 de nou al marcador, eh? I veiem aquí l'Espanyol ara de nou amb una defensa zonal. Excel·lent, Andrea Tallant, que no aconsegueix anotar, però rebot ofensiu d'Elisabet Tella. Canastres! Eli Tavares, rebot ofensiu i canastra. Una de les claus contra aquesta defensa zonal serà això, el rebot ofensiu. Ahir el Jeyek li va aconseguir treure ràdio també, no només de passar-se la pilota, sinó també del rebot ofensiu, i serà important. I veiem Laura Ros, que avui no està tan encertada com ahir de moment, però és una jugadora a tenir en compte i que hem d'evitar que no tingui massa situacions com la que ha tingut ara. Recordar que Laura Rosa hi va clavar 4 triples, avui de moment no s'ha aconsegut inaugurar. En aquest aspecte, juguen Marina i Peque. La inverteix cap a Andrea per alliberar de triple, no toca ni aro, rebot ofensiu de Judit, rebot ofensiu d'Elisabet i quasi converteix el 2-1. Exacte. Però quina feina de les bessones, enormes. Seran dos tirs lliures per l'Elisabet, que ha estat a punt d'aconseguir la cistella més l'addicional. Dos tirs per Eli Tavares. El primer no és bo. Bé, com diem, partit amb molta tensió, molta pressió, nervis, però també il·lusió. Intentarà el segon, Elisabet. Aquest cop sí. Més 3 pel Balaguer i ho para l'entrenador de l'Espanyol. Hi ha hagut un petit parcial a favor del Balaguer. L'entrenador de l'Espanyol ho para, farà alguns ajustaments. Queda 1 minut 50 per acabar aquest segon període, la veritat. És a dir, de moment el que està regnant aquí el 1 d'octubre és molt bon bàsquet. És a dir, evidentment es respira tensió a l'ambient. Estem parlant d'una final que la victòria donaria l'ascens directe i matemàtic a Supercopa. La veritat, molt bon partit de bàsquet i esperem que sigui així fins al final. Bé. Partit una mica, estem veient lo previsible, oi? Sí, evidentment, és un partit amb molta tensió, les anotacions estan sent més baixes que els partits que vam veure ahir, el que hem vist al tercer i quart lloc. Com és lògic, està sent un partit molt físic, l'Espanyol necessita doncs una proposta molt física per poder aturar les jugadores interiors del Balaguer, i el Balaguer, evidentment, doncs ja és una mica el seu estil de joc, el seu estil físic, el seu estil dur, i és el que està predominant a pista. Hem aconseguit una gran quantitat de rebots ofensius gràcies a les bessones Tella, també els minuts que ha estat a pista Rosa, rebots ofensius de Júlia Pla. Aquí està una mica l'avantatge en el marcador, amb aquestes segones opcions. Exacte, i també bé, veiem el Balaguer, com totes les jugadores estan sumant. I a sacar l'Espanyol de fons, Emma Trueba. Per Júlia Velázquez,
Ara el Balaguer intentant pressionar. Defensa molt agressiva del Balaguer, que hauria de vigilar de no fer falta, perquè si no en aquest cas serien dos tirs lliures. Sí, dos equips amb bonus, recordem. Carla Carmona de 3. No és bo. I Emma Trueba, espectacular, jugant les situacions de 1 contra 1. És a dir, ara mateix la tenim de cara i la veritat és que ens enganya a nosaltres mateixos. I molt bona situació. Que bonica. Molt bona situació. Signature move de l'Andrea Perat amb aquest swing step i dos punts. Que aconsegueix, de moment, la màxima avantatge pel Balaguer, 5 punts amunt. Que bé que ha entrat Andrea al partit, eh? Ara, PNR per fons, Emma Trueba. La transferona Prat. Espanyol també ha jugat molt bé en joc perimetral. Arriba la pilota Patricia Ros, que no anota de mitja distància. Aquest tir còmode de mitja distància de Patricia Ros, que té ben dominat, aquest cop no l'ha aconseguit anotar. Exacte. Ahir va tenir un encert molt alt en aquest tir. Veiem com segueix la defensa zonal de l'Espanyol. Una 1-3-1. Que bé. Bé, ara el triple alliberat de Marina. No està deixant tirs. Marina, que avui no està trobant aquest encert. Bé, però són triples còmodes, ben tirats, que insistim, hem de continuar tirant. Exacte. Ona Prat de 3, alliberada, i aconsegueix el triple. Ona Prat per tallar aquest parcial. El seu segon triple, està trobant, és a dir, dins dels cèrcols de Balaguer, la veritat, està trobant el seu encert. Molt bona final a 4 d'Ona Prat, molt gran jugadora. Bé, continuem amb aquesta defensa zonal, 1-3-1. Ho intenta Andrea, no és bo, i rebot el rebot de Patricia Ros. Lluita el rebot Elisabet Tella i aquest cop l'ha perdut Patricia Ros. Patricia Ros se l'ha botat al peu i ha sortit a fora. Bé, és una pivot que veiem, li agrada agafar el rebot i pujar ella mateixa la pilota. Molt versàtil, com no ens cansem de comentar. Aquest cop li ha sortit bé. Serà substituïda ara per aquesta última defensa. Bé, no, sembla que s'han confós. Han substituït Emma Trueba per evitar la tercera falta d'Emma Trueba. Queden 17 segons de la primera part. Tot igualat amb el Balaguer. Intentarà, no, pensava que intentaria donar la pilota directament interior a... No s'han entès. Estella, no s'han entès. No s'han entès la Clara i la Maria Salas, no passa res, l'important no és retreure-s'ho. Bé. Torna per atacar, com per previsió l'Emma Trueba. Canvis de handball. Surt Ona Prat. Queden 13 segons, serà una única possessió que entenem que serà amb pilota per Emma Trueba, que generarà a partir de l'1 contra 1. Serà l'última de la primera part. Marina molt dura amb la defensa de l'1 contra 1, que demana falta amb atac. Ha tret una falta barata d'Emma Trueba. Falta assenyalada sobre Andrea Perat, segona falta d'Andrea. Bé, moltes jugadores amb dues faltes a les files del Balaguer. Recordem, Cristina Andrés amb 3. Després tenim la Marina amb 2, l'Andrea ara amb 2 i la Júlia Pla també amb 2. Com està el recompte de falta, Roge? Anota el primer, Emma Trueba. Quina sang freda. I queden 3 segons, 7 dècimes. Encara tindrà l'últim tir el Club Bàsquet Balaguer. Disposa de temps mort, que ho fa bé? Jo crec que sí, però falla. Pilota per Elisabet, que és un especialista tirant de mitja pista. La veritat és que als entrenaments el seu percentatge d'efectivitat és molt alt. Però bé, arribem al descans, un punt per sobre del Balaguer, tot per decidir. No diríem que hi ha hagut cap equip que ha arribat a dominar el partit. Sí que és cert que l'Espanyol ha començat manant i ara el Balaguer doncs, ha igualat una mica aquest nivell. I bé, veurem com es desenvolupa, veurem quins ajustos proposa l'Espanyol, quins ajustos proposa el Balaguer. I el que sí que segur que veurem és una molt bona segona part de bàsquet. Partit vibrant, fantàstic, no es moguin. Tornem d'aquí 10 minuts. Fins ara.
Bé, ja tornem a ser aquí. Falta menys d'un minut perquè es reprengui aquest vibrant partit. Balaguer 25, Espanyol 24. Bé, què podem esperar de cara a aquesta segona part, Joan? Bé, jo crec que una mica que el que hauran parlat al vestidor, no? És una mica a veure com millorar aquest encert. Els percentatges ofensius, sobretot del Balaguer, han estat molt baixos, tant pel que fa a tirs de 3 com pel que fa a tirs de 2, sobretot destacar doncs, aquest percentatge amb tirs de 2 per part del Balaguer de 7 de 25 amb tirs lliures, amb algunes situacions clares que no han arribat entrant, un només 3 de 18 amb tirs de 3 i un 2 de 6 amb tirs lliures. Per part de l'Espanyol una mica el mateix, és a dir, uns percentatges força baixos de 2 punts, 3 de 16 amb tirs de 2, si bé que és cert que no han tingut potser accions tan clares com sí que ha tingut el Balaguer, i un 3 de 10 en triples. Jo crec que de cara a la segona part les jugadores mica en mica s'aniran habituant a aquest ambient, a aquesta tensió, sí. I es millorarà l'encert. El que sí que m'espero és d'aquí al final del partit, un partit que serà igual de dur, és a dir, serà un partit molt dur des del principi fins al final, sense cap mena de dubte. De moment tenim una diferència d'un sol punt, que no decanta la balança ni per un equip ni per l'altre, i veurem com evoluciona. Sí, en principi no esperem cap dels dos equips despenjant-se del marcador d'ara fins al final. Bé, una mica l'esperable, no? Aquests baixos nivells d'encert, baixos en comparació de lo que hem viscut fins ara amb aquesta final a 4. Exacte, al cap i a la fi també les cames estan una mica més pesades, el joc no és tan ràpid, i ara, per exemple, una situació que Emma Trueba molt probablement hagués aconseguit a no tan facilitat amb les cames fresques, s'ha quedat curta i ha aconseguit el rebot Patricia Ross, però que ha trepitjat la línia de fons, sí. La pilota acaba sempre el Balaguer. Sí, comencem a veure fatiga a les jugadores, esperable, dos partits en dos dies, molt exigents tots dos. I la defensa de l'Espanyol, com podeu veure, un cop més, amb defensa 1-3-1, el Balaguer intentant atacar les cantonades per posar pilota interior, pilota que sortirà fora per Benedé, que aconsegueix anotar amb molta facilitat. Molt bé, Benedé. Ho van comentar ahir, és una jugadora que té aquestes xispes de talent, no? I que en determinats moments et sorprèn i anota cistelles que poden semblar fàcils com aquesta, però que no ho són. Observem dos canvis respecte al cinc inicial del Balaguer. Andrea Benedé al lloc de Marina Salas i, bé, evidentment, Andrea ha parat al lloc de Cris a causa de les tres faltes, recordem, de Cristina Andrés. I ara hi ha hagut canasta de l'Espanyol. Exacte, una cistella de Patricia Ross que se l'ha hagut de treballar. Si aconseguim defensar com aquesta situació a la Patricia Ross, doncs que tots els tirs siguin així, el seu percentatge, evidentment, baixarà, perquè no són tirs d'alt percentatge. I ara Andrea Perat que falla, però agafa el seu propi rebot. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, Andrea. Punts. Molt bé, aquesta penetració marca de la casa, eh? No ha aconseguit convertir-la, tot i així ha aconseguit el rebot ofensiu. Una jugadora determinant en l'1 contra 1, és a dir, té molt bon maneig de pilota. Quin partit estem vivint. Ara hi ha hagut una cistella de Matrueva, la penetració, marca de la casa també. Sí, bé. Una mica el que comentàvem dels encerts, no? Que de moment el que sembla és que doncs, tant el Balaguer com l'Espanyol, que havien entrat amb una mica de dubtes, doncs ara sí que estan tenint un millor encert. Segueixen amb aquesta zona 1-3-1, es senten còmodes. Ara molt bé. Quin passe d'Andrea cap a Eli Tavares. Andrea que ha vist Elisabet al pal baix contrari de cistella, s'havia quedat sola i la pilota li ha arribat a les mans. És un dels punts febles d'aquesta zona 1-3-1 i bé, si són capaces d'aturar-ho, doncs fantàstic. El que sí que han de fer és intentar ser una mica més dures amb Emma Trueba, perquè ara s'està sentint còmoda sobre la pista, com veiem aquí ha notat a plaer sobre l'Isabel Tella, que no és prou ràpida per aturar-la. Quina jugadora, si no la millor de les millors de la categoria. Triple lliberat d'Andrea Benedé, no és bo, però en un nou rebot ofensiu d'Elisabet. Es gira al revers, l'aconsegueix salvar Benedé, la doble cap a Clara, Clara amaga amb el triple, intenta la penetració i acaba cometent passes. Des del meu punt de vista tenia el peu de pivot al terra, el que sí que és cert és que ha sigut un moviment estrany, però l'àrbitre sí, ha assenyalat passos. Deu interpretar que li ha lliscat una mica el peu de pivot, en aquestes accions s'acostuma a xiular passos. Entrarà canvi entre bases, surt Benedé entre Marina Salas. I crec que no m'equivoco si penso que Jordi Caufapé pren aquesta decisió per tal d'aturar Emma Trueba. Aquestes penetracions que hem vist a les últimes jugades còmodes d'Emma Trueba. Bé, Marina Salas li posa les coses més difícils, així ho hem vist a la primera part, però de dues maneres és molt difícil frenar aquesta jugadora. I ara aquí bloqueig directe molt dur de Patricia Ross, que l'àrbitre ha cregut que no ha sigut falta en atac. Bé, ara hi ha un triple d'Ona Prat lliberat, que rebota i no acaba entrant.
i rebot de Marina Salas, que porta una gran quantitat de rebots avui. Exacte, no, és a dir, són, també és veritat que les jugadores petites de l'Espanyol, no, carreguen molt el rebot, sí, el rebot ofensiu, i per tant, doncs, aquestes jugadores exteriors que normalment no fan aquesta feina, doncs l'han de fer. Bona feina, Estaullells. Triple d'Andrea, no és bo, rebot d'Ona Prat. Sí que hem recuperat una mica l'encert des de la línia, o sigui, des de 6.75 cap a dins, però encara ens falta recuperar-lo pel que fa a la línia exterior. Ara hi ha hagut falta de Eli, ha sigut la segona d'Eli. Eli Tavares, segona falta. Elisabet Tella, bé, segona falta, res preocupant. Ja juga l'Espanyol, Emma Trueba amb Ona Prat, amb el bloqueig directe de Patricia Ross. Patricia Ross, amb aquest duel interior, que com es senten aquests passes, triple alliberat d'Emma Trueba. No és bo, però hi ha rebot ofensiu de Patricia Ross, l'acaba salvant el Balagueno. Sí, l'acaba salvant Clara. Bona feina de Clara. Té triple alliberat d'Andriu. No estem trobant l'encert, que és més o menys normal. Hem de buscar potser situacions més properes a l'anella. Bé, segueixen sent triples còmodes, seguim tirant. Si, tal com està el partit, si aconseguíssim encadenar dos bons triples d'aquests alliberats, ficaríem ara mateix un mestre al marcador i això es notaria molt. Hem de continuar tirant. Molt bé. Bé, Andrea Perat, jugant la situació d'un contra un, que doble la pilota a Júlia Pla, que anota a Pla. Molt bona canasta de Júlia Pla, que com sempre està fent una feina espectacular durant tota la Final Four. Ja juguem a Trueba. Patricia Ross per dins, intenta el seu tir a mitja distància, no és bo. Avui no està tenint encert des d'aquesta distància, sí que la veritat, és un tir característic seu, és un tir que acostuma a notar amb relativa facilitat, sí, però avui de moment no està tenint aquest encert. Recordem que ara mateix porta 65 minuts a les cames, comptant el partit d'ahir. Un altre tir de 3 que intenta Andrea Perat, que no la nota. Mare de Déu, 2-1! I 2-1, amb one d'Elisabet Tella. Eli Tavares amb one. Ho celebra el pavelló, vibre el 1 d'octubre. Jugadora, sí, que està acostumada a que se li pengin dels braços al moment que tira els tirs de sota cistella i que no ha tingut cap mena de dificultat per anotar aquesta cistella. Quina jugadora, Elisabet Tella. Que bé tenir-la aquí, Balaguer. Ja és... Mare de Déu. Quin és un luxe tenir una jugadora interior amb aquestes característiques, tota una garantia. Ara, entre la Rosa, substituint Júlia Pla, jugarem amb 2-5 pures. Per tant, bueno, veiem clar la dinàmica que vol seguir marcant el Balaguer. És a dir, al cap i a la fi, ara mateix jo crec que són les situacions de transició les que ens estan donant punts, i les situacions de rebots ofensius, com veiem opcions. Ara, una altra segona opció. Les segones opcions, veiem que aquí és on pot anar la cosa, triple llibrat de Clara. No estan dubtant a l'hora de tirar, perquè la veritat és que estan tenint com moltes facilitats, sí, a l'hora d'agafar rebots ofensius, en porten 4 ja veiem, seguits, ja pràcticament... Clar, és a dir, quan al moment que estàs tirant 4-5 vegades seguides és molt difícil que no acabi passant una acció positiva. Jordi Caufapel, que realment ha trobat aquí una escletxa i ha decidit encara enfatitzar-la més, no? Posant la Rosa. Jo crec que una mica la consigna pel que veiem és aquesta, és a dir, malgrat no tenir encert de moment des del triple, els jugadors segueixen tirant, i tenim a Rosa i Elisabet carregant el rebot ofensiu, amb les altres jugadores també exterior, que són Clara i Andrea, que són jugadores grans per la posició que ocupen, carregant el rebot ofensiu. Sí, senyor, ha fallat els dos, però hi ha un altre rebot ofensiu. Quina lluita de Marina Salas, enorme. I una possible falta sobre Marina que no s'assenyala. Bé. Pilota interior sobre Elisabet Tella. Hi ha un tir precipitat ara. I una vegada més, no, aquesta vegada no ha sigut el rebot ofensiu, però bé. Bé, l'aconsegueixen salvar ara amb Emma Trueba. Ja marca jugada. Marina Salas, apretant Emma Trueba, sí, passa el bloqueig per darrere. No és Emma Trueba, que tampoc està tenint l'encert al que ens té acostumats. Està sent molt, molt dura i molt incisiva en les seves jugades de 1 contra 1, però en canvi li està mancant una mica un punt d'encert. I recupera Rosa, excel·lent. Pilota per Andrea a la línia de 3. Decideix frenar el joc amb bona, clar. Molt bé. Que bé, que bé. Excel·lent la passada. Increïble. Bravo. Primera escletxa al marcador, Roge. Fundaments. Manem de 7 punts. Fundaments del bàsquet entre Clara i Elisabet. I ara important la defensa, és a dir, ara que estem bé en atac, que estem agafant aquesta primera avantatge al marcador, a veure si podem aconseguir-la. És un bon moment per remarcar el mèrit que té aquest equip, l'Espanyol, que amb tots els problemes que ha patit durant la temporada, s'ha emplatat aquí, ahir amb 7 jugades, avui en compten de 8. Estan fent un esforç titànic
i tot el mèrit del món i tot el crèdit amb aquest equip. Una altra vegada veiem aquí la Clara tirant-se al terra per intentar recuperar la pilota, que no hi arriba, però és la intenció de les jugadores, que està sent al llarg de tot el partit. Portem 26 minuts de joc, queden 3 minuts 53 segons per acabar aquest tercer període, i la veritat és que no hem tingut ni un moment de pausa, no hem parat de lluitar en cap moment. Hi ha hagut canvis a les files blanquiblables. Ho prova Patricia Ros de nou, quasi força el 2-1, serà dos tirs per Patricia Ros. Assenyalen falta, des del meu punt de vista, ben xiulada per l'àrbitre auxiliar Joan Pla. Hi haurà una nova substitució. Entra Carrillo, surt Ona Prat. Carrillo, que és una de les jugadores que hem parlat menys, no? Perquè potser no va tenir aquest protagonisme en l'anotació, però que és una jugadora molt física i que és capaç de donar-te un sí. Plus a darrere. Molt bona jugadora. Fent una mica la feina que parlem molt sovint d'intangibles, oi? Primer tir anotat de Patricia Ros. Patricia Ros, que si no m'equivoco porta un 5 de 5 en tirs lliures. Crec que n'ha fallat algun, ara t'ho confirmaré. No n'ha fallat cap. 5 de 5. Jugadora molt fiable, com veiem, i sembla que el soroll de la grada li agrada. Bé, de nou, ho hem dit al partit anterior. Què ha passat? Com la maledicció del comentarista. Bé, en aquest cas ha sigut positiva pel Balaguer. Fantàstic. Sempre ens ha de jugar a favor. Bé, ara juga Clara. Intenta un altre bloqueig directe amb Judit. Sembla que han canviat una altra vegada la defensa individual. Sí. Defensa amb canvis, col·lapsant molt la zona. Molt Rosa bé. Que juga la línia de fons. Rosa se la guanya. No aconsegueix la segona opció tampoc. Ni la primera ni la segona opció. Però ha sigut molt bo el joc sense pilota. Molt bé carregat en el rebot ofensiu. Hem de mirar de millorar una mica els percentatges, si volem. Hi ha hagut una possible falta sobre Matrueva, no ho han considerat els àrbits. S'ha queixat la jugadora, contraatac de Marina Salas, que bé! Boníssima, que bé que boníssima Marina la Salas. Cistella de la Marina, amb una safata espectacular. Quines safates, quines ensaïmades? Com les que ens té acostumats. Quines ensaïmades, Marina Salas? Bé. Aquesta és Berta Tardío, jugant a l'interior per Patricia Ros. Acaben perdent la pilota, però mantindran la posició a l'Espanyol. Duríssimes les del Balaguer en defensa, la veritat. Se'ls està fent un mur infranquejable el físic de les jugadores balaguerines. Tornava Peque a pista, però ho para l'entrenador espanyol i tenim temps mort. Peque, que ha tingut uns bons minuts durant la primera part, anotant 3 punts amb un tir des de cantonada. La veritat, és el que dèiem, no? Que són jugadores del filial, tant ella com l'Ares com la Neus, que quan surten a pista no només és que no es noti que siguin jugadores del filial, sinó que aporten un valor afegit a l'equip. Sí, senyor, remarcar que a la retransmissió pel canal de YouTube de Balaguer TV tenim vora 200 espectadors. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i totes els que ens veieu des de casa, des de Barcelona, fins de l'Espanyol. Us tornem a saludar, i els que no hagin pogut desplaçar-se fins aquí a Balaguer. Moltes gràcies a tots. I si ens segueixen també els equips del GIEC de Girona i Sant Gervasi, evidentment per veure què és el que fan les seves companyes, des d'aquí felicitar-les un cop més per la temporada que han fet. Sí, senyor. Tant el Girona aconseguint aquesta tercera plaça a la final a 4 com el Sant Gervasi, que doncs, no ha tingut resultats tan favorables, però que és un èxit rotund arribar amb aquesta final a 4. Enhorabona, heu mostrat un molt bon joc durant tota la temporada i no heu estat aquí per petits detalls. Sí, senyor, per petits detalls s'ha decidit aquest partit també. Ara hi ha un avantatge de 8 punts favorable al Balaguer, ho intentarà frenar l'Espanyol, i com hem comentat abans, entre Laia Figueras, Peque a pista del filial. Amb dues jugadores molt petites, eh? Si bé abans dèiem que estaven jugant tant amb Clara com amb Andrea, que són dues jugadores d'una talla força alta, al voltant del metre 80, les posicions exteriors, ara tenim a Peque, a Cris i a la Marina, que són jugadores d'un tamany més reduït. Triple forçat de Laura Ros, que tot i així converteix. Quin triplàs de Laura Ros! Era d'esperar que en algun moment Laura Ros anotaria. Recordem, ahir va ser capaç d'anotar fins a 4 triples. Ara veiem com respondrà el Balaguer amb aquesta defensa individual, amb sí. Canvis en els diferents bloquejos que proposa l'Espanyol. I excel·lent la jugada de Marina, que no aconsegueix anotar. Quin esforç lluitant amb el seu rebot ofensiu. Ha tornat Cris amb 3 faltes. Triple llebrat de Peque i la clave. No anota el triple Peque, que es queda enganxat a la cistella. Seguirà sent pilota pel Balaguer. Ara entre el jugador del filial del júnior, Henry, que li cau el pinte d'aquest afro que ens porta. Li cau tot de les butxaques, quina potència física, quin jugador. Exacte, jugador cadet, recordem. Bé, Henry, si el voleu seguir,
Està passant una mica de vergonya, eh? Però crec que el del Pinto ho ha vist poca gent. No pateixis, Henry. Ja ho hem explicat perquè ho sàpiga tothom. Ja juga el Balaguer. Prova el triple. Marina Salas. Que segueix sense encert des de la línia de 3. Tot i així, s'està esforçant com la que més. Està fent un tracte, la lluita, evidentment, és inqüestionable. Ha aconseguit cistelles de molt mèrit. Espectacular la temporada i el partit de Marina Salas. Espectacular també Rosa amb la recuperació. I ara aquí sent molt dures les jugadores de l'Espanyol i l'àrbitre que assenyala lluita, pilota per l'Espanyol. Hi ha hagut la segona lluita amb pocs segons. Ha sacat el Balaguer, per tant, ara sacarà l'Espanyol. Sacarà Laura Ros de banda. I ara tornem a portar una mica un temps sense notar, és a dir, amb aquestes alternatives defensives que tan mal li van fer ahir al Jaiec de Girona. Bé, de moment sembla que també li funciona contra el Balaguer. Bona penetració de Berta Tardío. Exacte, aquesta jugadora que no hi era ahir ha aconseguit un bon tall des de costat contrari que ha quedat completament alliberada. Bé, jugarà bloqueig directe amb Rosa. Cris, que ha tornat recentment a pista, tenta la penetració. Ben defensada per Berta Tardío, l'obliga a parar i quasi perdem la pilota. Bé, em queden 3 segons de posició, rebot de Rosa. Enorme Rosa. Canote, el Diablo! Són dos punts sobre Diablazo. La botxina. Diablazo! Bestial la feina que està fent Rosa al rebot ofensiu i defensiu. Bestial. Quina feina bestial. El que està disputant Diablo. Rosa. Diablo, com diria la nostra amiga dominicana Rosa. Ens agraeixen pel chat de YouTube la retransmissió. Nosaltres agraïm des d'aquí un cop més a Balaguer TV, que són els que ho han fet possibles. I ens comenta l'Àlex Molina, retransmitint per Eurohoops des de Berlín a la Final Four. Després podem fer una mica de prèvia d'aquest partit. Exacte, un partit un partit que ens té acostumats a que el Real Madrid sempre estigui lluitant per aquestes primeres posicions i que avui disputarà un partit contra Ergin Ataman, no? El que va ser el duel de fa 2 anys, Ergin Ataman amb Efes Pilsen en aquest cas contra el Real Madrid. I excel·lent Judit aquí recuperant la pilota. Sí, Berta, hi ha hagut un parell de contactes. Berta ha intentat ser llesta i tirar la pilota als peus, però Judit estava atenta i l'ha pogut capturar. Que valenta, Marina, que valenta, molt dura, que valenta, cap a l'Anna, que valenta. Quina final, quina bestial. Jugadora, la nostra rookie des de Mallorca, Marina Salas. Marina que no s'amaga, eh? És a dir, jugadora de primer any, sènior, i que està agafant responsabilitats avui. Amb, mare de Déu. Amb tirs des de llarga distància, però sobretot hi ha molt d'encert aquestes situacions de 1 contra 1 amb aquestes safates amb extensió. I ara no donen, és a dir, donen falta prèvia sobre Patricia Ros, que havia notat la cistella, però la falta és clarament prèvia, no han sumat els 2 punts al marcador, creiem que un encert dels àrbitres. Queden 12 segons, seria l'última possessió per l'Espanyol. A falta de 12 segons observem que en aquest període els àrbits, ho hem vist al joc també, han permès més contactes. Tercera falta del Balaguer, l'Espanyol només en porta 2 i només queden 2 segons. No, cap dels equips entra en el bonus en aquest quart. Penetra en Matreu amb el crossover. Que bona que és en Matreu, aquest cop no ho aconsegueix. Rebot de Cris. No podrà, i sembla que s'acaba d'aquí. No podrà aixecar el tir. Bé, bé, tot cas. Excel·lent aquest període per part dels interessos del Balaguer, que ha guanyat per una diferència de 6 punts, trobant-se una mica més a pista i bé, el que ens faltava, no? És a dir, una miqueta més de solidesa defensiva, que jo crec que l'han trobat aquí. A nivell d'encert han estat una mica més, més sòlides, sobretot des de la línia de 2 punts. No han tingut dubtes a l'hora de tirar de 3 i han estat molt ben secundades per les jugadores interiors, que han fet una gran feina al rebot ofensiu, amb les jugadores exteriors també que les han acompanyat. Recordo rebots de Marina Salas, d'Andrea Perat, de Clara Paniagua. La veritat, molt bona feina de tot l'equip i marxem al final d'aquest tercer període amb 7 punts per sobre. Ha fet molts rebots, Marina Salas, només aquestes penetracions. És un bon moment per recordar la falta de 2 minuts d'esforç per part dels equips que falten. Recordem que no hi ha res oficialitzat, però ja existeix la possibilitat de que tots dos equips aconsegueixin l'ascens a Supercopa Catalunya. Exacte, veient els ascensos que hi han hagut d'aquest cap de setmana del Club Esportiu Joventut L'Hospitalet, que des d'aquí felicitem, que ha aconseguit l'ascens a Lliga Femenina 2. Ahir a la 1 del migdia jugaven un partit clau pels seus interessos després de la victòria de Tenerife i que van aconseguir superar amb nota i superar una mica, doncs, capgirar aquell mal inici que van tenir amb una derrota de més de 30 punts. I això ha fet que es pugui obrir la possibilitat
de dues places, bueno, d'una plaça addicional a les que estaven marcades per les bases de competició. El que sí que volem és poder-ho celebrar avui en cas de victòria. El que sí que sabem del cert i al 100% és que la guanyadora d'aquest partit doncs aconseguirà l'ascens directe, i aquí Andrea Perat amb la pilota. Per tant, el que s'ha de fer és guanyar i deixar-se especulacions. Exacte, no volem especulacions, volem guanyar el partit contra l'Espanyol. Triple de mitja distància, Judit, que ha perfeccionat aquesta temporada, no és bo. Emma Treva. Perquè veiem a veure com es desenvolupes. Serà clau, sobretot, la defensa està seriosa de darrere, tenim 7 punts d'avantatge, amb una bona defensa serà molt difícil que puguin jugar-la. Intentar vigilar també la línia de 3, important. Bé, ara hi ha un tall per fons de Matra, no és bona. Bé, són només 7 punts d'avantatge, queda molt temps, però tal com s'ha desenvolupat el partit, són enganyosos aquests 7 punts, no? Sabem el que han costat aconseguir-los, per tant, són més valuosos que qualsevol altre partit. Exacte, l'Espanyol en qualsevol moment et pot anotar dos triples consecutius, ho vam veure ahir contra el Lleida de Girona, per tant, en mesura del possible, si podem, doncs hauríem d'intentar doncs, eixamplar una miqueta aquesta diferència. Ja som més de 200 espectadors al directe, la transmissió de Balaguer TV. Tornem a saludar a tothom que ens està veient, animant tant l'Espanyol com el Balaguer. Ben doblada ara la pilota per Marina Salas. Molt bé, Marina atacant l'anella, que pilota que no acaba entrant. Però de nou, molt valenta, molt valenta. I prenent bones decisions ara, és a dir, és important també atacar l'anella, ja que elles comencen a estar una mica més ja carregades de faltes, les seves cames comencen a pesar més. Nosaltres estem una mica més fresques en aquest sentit, ja que vam tenir una semifinal un pèl més còmoda. Veurem com acaben aquests últims minuts. De moment va corrent el temps i els 7 punts de diferència segueixen al marcador. Hi ha hagut un tir còmode de Laura Ros, que aquest cop no ha convertit. Ara juga el Balaguer amb calma, bé, amb bon criteri, pausant una mica el ritme del partit, que és el que ens convé. Cris, doble fora per Marina. Queden 5 segons de Marina possessió. Marina espera el bloqueig, però com que no ve ningú, tirarà ella sola cap a dins. L'ha intentat donar a Elisabet, però no ha aconseguit. I ara el contraatac, canasta de Ona. Exacte, Cistella. Cistella de Clàudia Carrillo, al contraatac. Clàudia Carrillo, que redueix la diferència a 5 punts. Berta Tardío demana el canvi. I entra també a pista, demanarà el canvi també a Andrea Benedé. Molt bé, Andrea Perat, que no aconsegueix anotar. Bona penetració. Molt bona mà i xiula antiesportiva sorprenentment l'àrbitre. Sembla que tenia la pilota, la posició guanyada, toca pilota. Error de l'àrbitre principal, Albert Soler, en aquest cas. Faltava una antiesportiva d'aquestes en transició en aquesta final a 4. Sí, a més, més que dubtosa, jo diria que inexistent. Pot ser, pot ser considerada falta, ja que existeix contacte, però clarament Elisabet toca pilota. Des del meu punt de vista, un error de l'àrbitre que posarà l'Espanyol al partit. Bé, protestada bastant per les balaguerines. Hem vist Andrea dialogant amb l'àrbitre de Joan Pla. Però bé, les decisions aquestes són inamovibles, per tant, no traurem res. Centrem-nos en el partit. Centrem-nos amb el bàsquet i ja està. Valeria Merlos, em confon la samarreta. Emma Trueba, que no està avui tan encertada des del tir lliure. Bé, ara sí, la maledicció del comentarista, no? Però és cert que és una jugadora que ens té acostumats a un percentatge molt alt i avui deu rondar el 50%. Bé, recordem que, com comentava el meu company, Emma Trueba juga amb la samarreta de Valeria, amb homenatge per a aquesta jugadora que s'ha lesionat, i hi ha triple de Laura Rosa. El que parlàvem de l'Espanyol, és a dir, que en qualsevol moment són capaces de generar-te doncs, totes aquestes situacions de tirs i fer-te 6 punts pràcticament consecutius, i veurem a veure com reacciona el Balaguer. No li tremola el pols a Laura Rosa, ha fallat l'interior i ara aquest, en canvi, l'ha ficat. Nova falta del Balaguer. Nova falta del Balaguer, és la segona en aquest període. Bé. Important veure com reacciona aquest parcial de l'Espanyol el Balaguer. Ara és quan poden entrar els nervis, esperem que no sigui així. Saque de fons l'Espanyol. Juguem Matrueva. Matrueva davant d'Andrea Benedé, amb una mica de descans. S'ha fet un embolic en Matrueva allà sola, amb aquest crossover tan característic, que ara li ha tocat el peu. Peus d'en Matrueva. L'antiesportiva xiulada sobre Elisabet Tella bastant clau, és a dir, ha sigut el tir lliure i han sigut 4 punts anotats de l'Espanyol. Sí, ha sigut l'antiesportiva i el mateix saque ha anotat triple Laura Ros amb aquest parcial favorable a l'Espanyol. De fet, recordant les dues faltes, una de la jugadora del Balaguer, Cris, i una altra falta de l'Espanyol també a la primera part,
una mica han canviat aquest criteri. M'han semblat més clares les jugades que hi ha hagut a la, primera mitja aquesta. Quina assistència! Quina assistència de Cristina Andrés, que bonica! Per sota les cames, a la Cris li encanta passar la pilota i s'agrada fent aquestes passades. Quina qualitat inconmensurable, Cristina Andrés, l'andorrana. Entrarà Júlia Pla, sembla que Judit ja ha demanat el canvi. Laura Ros, bé, ara no la deixem tirar, bé. Laura Ros, que bé, s'ho ha fabricat tota sola, però no és bona la canasta, demana falta. Exacte, hi ha hagut un contacte que els àrbitres no han cregut suficient com per anotar, per assenyalar la falta. Era xiulable, en aquest cas no ha sigut suficient, i ara sí que en canvi demanen... Exacte, amb les dues mans sobre Andrea Benedea, aquesta també ha sigut clara. Serà la tercera de Manrego. Falta dubtosa també la d'Andrea Perat, no, vull dir, no em sap greu dir-ho, però bé, evidentment... Els àrbitres no poden encertar totes les decisions. Són humans, tot i així no estan fent... Exacte, no estan sent protagonistes. Jo crec que l'arbitratge avui està sent força neutral. La veritat, felicitar també als àrbitres, que no és fàcil xiular amb un pavelló tan ple com el que s'han trobat avui. Partit molt tens i tot i així estan fent gran feina els arbitratges. Juga el bloqueig directe clara amb Elisabet. Molt bé. Marca els passos, però se queixa d'un contacte. No nota i no toca el cèrcol, queden 3 segons de possessió. Sembla que Benedé ha trepitjat la línia de banda. Elisabet, que es toca la cara, la mandíbula, crec, s'han portat un cop allí. Però bé, són contactes que estan permetent durant tot el partit. Ja saca l'Espanyol, de banda. I el públic de Balaguer, que es posa apretar, s'hi posa de valent. Andrea Benedé defensant a Emma Trueba. Complicat defensar aquesta jugadora, és que és espectacular com juga l'1 contra 1, com juga amb les pauses, quina habilitat té amb les dues mans, quin domini de pilota. Té uns crossovers, recordant el mític jugador Chris Paul. Molt bé, Júlia Pla saltant aquí amb aquesta finta defensiva que ha forçat la passada a Júlia Velázquez, que se li escapa la pilota i surt la pilota fora. Ara veiem com els tremolen les cames amb dos equips. És un moment de molta tensió, molts nervis, que en 6 minuts de partit només hi ha un avantatge de 3 favorable al Balaguer. I ja juga Andrea Benedé, defensada per Emma Trueba, que aconsegueix robar-la. No, gran esforç d'Andrea Benedé. Serà... 8 segons. Ha forçat els 8 segons Emma Trueba. Gran acció defensiva de la base de l'Espanyol. Exacte, i el Balaguer faria bé d'assegurar-se que hi hagués una jugadora exterior, Clara o Cris, que ajudessin a pujar la pilota, ja que, com hem dit, Emma Trueba té una gran capacitat de posar mans, una jugadora molt ràpida, i ara aquí Benedé, que li torna posant la mà, però no aconsegueix recuperar la pilota. Carrillo amb la penetració, amb la bomba. Bon intent de Carrillo, però no aconsegueix convertir. Molt bon rebote, Clara, important. I Júlia, que es posa sota, defensada per Laura Ros, veurem si aconsegueixen trobar la desigualtat, no? Triple lliberat de Cris des d'Andorra. No, no té, però rebot ofensiu. Quants rebots ofensius porta el Balaguer, mare meva? I aquí una possible falta no assenyalada. Bé, hi ha hagut peus, sí. Pensar que no els han assenyalat, però hi ha hagut peus d'Elisabet. Apreta el pavelló. En qualsevol cas, evidentment, el Balaguer fa la seva funció. Està apretant de valent a l'arbitratge. I bé... El partit per això es desenvolupa amb normalitat. Els àrbitres no estan sent protagonistes ni molt menys. Ja juga Laura Ros. Per Carrillo la doble. Aquesta és Júlia Velázquez. Molt bé, Júlia, saltant aquí el 2 contra 1 sobre Laura Ros. Molt bon 2 contra 1. I aconsegueixen recuperar la pilota, amb la pilota sobre Júlia Pla, que posa calma i comencen a jugar. Excel·lent. Excel·lent acció defensiva, el 2 contra 1. Bon entén d'Andrea Benedé, que no converteix. I el Balaguer molt bé atacant el rebot ofensiu, que no sempre treuen accions positives directes, però que sí que sempre aconsegueixen aturar una mica aquestes situacions de transició amb què l'Espanyol va fer tan mal ahir al Girona. Es queixa Patricia Ros, està una mica desquiciada, podríem dir. Sí, exacte, és a dir, evidentment el partit està sent molt dur i estan havent molts contactes, i ara molt bon passe de Clara Paniagua per un triple d'Andrea Benedé, que aconsegueix. Benedé de 3! La falta de 4 minuts i 6 punts, que són importants. És important defensar i baixar ràpid perquè l'Espanyol no dona treva. L'Espanyol, com vam dir, és un equip que no es rendeix, és un equip que no es rendeix i que lluitarà fins al final. Amb aquest ADN propi de l'equip de Barcelona. Ara hi ha hagut falta baix, crec que ha sigut d'Andrea Benedés, la quarta. No, la falta ha sigut de... Quina assenyala la falta?
ha sigut d'Elisabet. Elisabet Tella. Problemes. Problemes que no dubten substituir-la per la seva bessona, ja que tenim la nostra jugadora més important, Eli Tavares, amb quatre faltes. Exacte, i Judit, evidentment, està més que preparada per assumir aquests minuts finals. Està fent un gran partit, Judit, sí senyor. Compte amb aquest tir. Molt bé, Judit. Jo crec que hi ha hagut un possible contacte de Judit sobre... Falta bastant clara que no han pitjat el tercer dit i triple! Qui em va trobar que respon? Hagués valgut més la pena que haguessin xiulat aquesta falta de Judit sobre l'Aude Ros, la veritat. Ha sigut clara, no l'han xiulat i hi ha hagut triple d'Emma Treva. Triples d'Emma Treva. I ara aquí veiem com estan sent molt més dures les jugadores de l'Espanyol, les jugadores del Balaguer, i els àrbitres estan permetent molts més contactes. És a dir, en els dos costats de la pista sembla que s'han endurit una mica les defenses i això de moment sembla que els àrbitres ho permeten. Tres faltes xiulades per part del Balaguer, dues faltes per l'Espanyol, encara cap dels dos equips en bonus. Nou triple de Benedé, que no entra, però Judit Tella ha estat a punt d'aconseguir el rebot ofensiu. Amb aquest últim triple de Matreva es col·loquen 13 punts i és la màxima nota de l'Espanyol, igual els 13 d'Elisabet Tella, per tant, les màximes del partit amb 13 punts. I ara torna a sortir a Marina Salas per evitar que Matreva pugui fer de les seves. I ara aquí controla molt les seves jugadores. Veiem que Patricia Ros no és a pista ara mateix. Està agafant, entenem que descans per la presó Carmona. Finals, recupera la pilota. Ataca la canasta. I jo crec que hi ha hagut contacte aquí que no xiula l'àrbitre. Hi ha hagut contacte de Matreva, ha evitat la canasta sola de Clara. Matreva de nou. Molt bona defensa de Clara sobre una de les millors jugadores de 1 contra 1. Molt bé, no ha saltat el crossover, l'ha aguantat perfecte, no s'ha mogut. Molt bona defensa de 1 contra 1 sobre Matreva, que recuperem i aconseguim recuperar pilota. Ja juga Marina Salas, que ha tornat a pista fa poc, amb Clara. Clara amb bon criteri, la treu per Cris cap a fora, Cristina Andrés amb el yo-yo. Pilota pel Balaguer, segueixen pilota pel Balaguer. Ho hem vist de cara, la Cris es queixa, jo crec que en aquest cas ha sigut net, crec que ha tocat pilota, la defensa de l'Espanyol. Exacte, no podem demanar falta una mica amb el criteri que s'està seguint, ben assenyalat. Hi ha hagut contacte, evidentment, però la pilota ha anat fora i és cert que ha jugat, que ha rebut la pilota. Bé, molt bé, Clara. Molt bon revers de Clara. Importantíssima aquesta cistella. Ara mateix és quan el cercle es fa petit, compta amb Laura Ros, que sembla que té les cames fresquíssimes, però recordem que deu portar al voltant d'uns 60 minuts a les cames. Ho ha intentat Laura Ros tot i així, ha fallat. No li trema el canell a l'hora de tirar, però no anota, rebot pel Balaguer. Ara serà important tenir el cap fred i molt important aquest atac en cas d'anotar. Que bé! Molt justet, a punt de complir els 8 segons. Cistella de Júlia Pla, aquesta mica de distància. De Júlia Pla, verticalment set al marcador, ho aturarà l'Espanyol. 7 punts de distància. 7 punts de distància, 2 minuts, 11 segons, no celebrem absolutament res encara, evidentment sí que celebrem la cistella de Júlia Pla, però queda molt partit, és important que el Balaguer segueixi sent tan seriós i escolteu el públic, sisplau, nosaltres callem. Bé, quin ambient és el 1 d'octubre? Entenem que també us heu passat bé vosaltres des de casa, bé la retransmissió, però ostres, és que aquí el 1 d'octubre la veritat és que ha sigut genial, divertint-se tothom, des de les persones de la llotja. Els nans que surten a jugar aquí entre quarts, els minis que han format part de la grada del jove al llarg de tota la temporada, evidentment no han faltat avui, els tenim aquí darrere animant com els que més. Ens ho estem passant genial i això no ens ho treu ningú. Sí senyor, ara... aficionats pericos desplaçats també, estan gaudint d'un partidàs. Exacte, evidentment, no estan ara mateix tan eufòrics com la grada del Balaguer, però bé, i destacar una miqueta també el seu esforç, que venen de lluny, venen de Barcelona i els tenim aquí animant el seu equip. Esforç també de les jugadores de l'Espanyol, recordem, només 8 jugadores. Esforç titànic, un gran equip. I compte una Prat, recordem, dos triples ahir, dos triples avui. Laura Ros, 4 triples ahir, un triple avui. Júlia Velázquez, que va ser la jugadora clau ahir. I torna a sortir Patricia Ros, ara sí que ja ningú es reserva res a la banqueta. S'ho deixaran tot. Busquen a Patricia Ros, pilota interior, sobre Judit Tella, que aconsegueix una gran defensa. Està sent molt dura Judit, molt dura Patricia Ros. I compte, pot assenyalar falta. Falta de Judit Tella per baixar el braç, falta clara, dos tirs lliures
per Patrícia Ros. Ara la Cris li reclama a l'Arbel Lleida a Joan Pla que la Patrícia Ros rodeja constantment les defensores amb el colze. Això és criteri arbitral, hi ha vegades que xulen, hi ha vegades que no. I des de la nostra posició la veritat és que no ho veiem. No ho acabem, tenim una mica lluny. Bé, estarem pendents d'aquest detall. 5 de 6 de moment, Patrícia Ros ha mostrat molt sòlida el tir lliure. Ara que són moments determinants, de moment falla el primer. Però bé, 5 de 7, una jugadora amb la seva fiabilitat, a veure què passa. Ha fallat el primer, ho intentarà el segon. Tampoc la nota important i pilota pel Balaguer. Bé, ara sí que ja tot l'esforç començarà a passar factura, tot l'esforç titànic que han fet aquest equip l'Espanyol. Pot ser que els comença a tremar les cames, ho intentaran fins al final. Falta de Laura Ros. Intentar evitar pèrdues, l'Espanyol encara no està en bonus. És la tercera falta d'equip i tercera falta de Laura Ros. Sacarem de banda, sacarà Balaguer de banda. Es juguen amb Judit Tella a dalt. Clara organitzant el joc de l'equip, gran organitzadora aquesta temporada, Clara. Bloqueig directe per Júlia Pla. Triple lliurat de Marina Salas. Per tancar el partit, no. Però rebot ofensiu de Júlia Pla. Increïble. Importantíssim. Increïble. Vamos. Increïble. Quina final a 4 de Júlia Pla. Som-hi. Portar la defensa. Pot certificar el partit aquesta defensa. Avantatge de 9 punts, a falta de poc més d'un minut. Tornarà a entrar a la pista d'Elisabet Tella. Falta clara, dos tirs lliures per Emma Trueba. Espectacular Emma Trueba. Quina temporada, quina final a 4. No reparteix premis d'MVP, però bé, seria una gran candidata, sens dubte. Sí, inconvencional Emma Trueba. Semblen indefensables aquests crossovers que fa, fent regions cap a dintre. I ara canvia les files del Balaguer, torna Elisabet Tella per acabar el partit. Per rematar-ho, oi? Bé, són 9 punts, que seran... Bé, té l'Espanyol molt difícil, encara està en el partit, encara hi ha possibilitats. I la Clara que demana cap a les seves companyes, que 10 minuts, 16 segons, s'ha de seguir fins al final, passi el que passi. No hi ha d'haver precipitacions. L'Espanyol ho té, costa amunt, tot és possible, falla els dos en Emma Trueba, però hi ha rebot ofensiu de Laura Ros. No es rendirà l'Espanyol, eh? No, i aquí no tenen clar com poden arribar, situacions d'atac ràpides. Laura Ros que ho intentava, compte que ho tornaran a intentar. Sembla que tiraria, ara sí, Emma Trueba de 3, no es vol triple. I excel·lent Elisabet Tella. I ara sí que sembla que això comença a fer molt bona pinta. Falten 50 segons, guanyem de nou. La final comença a agafar. Les jugadores de l'Espanyol, que sembla que es donen una mica per vençudes. Queden 40 segons. Nosaltres estem aquí mastegant una miqueta aquest atac. Pilota, Elisabet Tella des de mitja distància, que tira, no anota, però Júlia Pla aconsegueix el rebot ofensiu. No l'anota. 30 segons. La final agafa color blau i grana. Les jugadores ja es preparen per celebrar-ho. Ataca l'Espanyol. Tap d'Eli Tavares! Eli Tavares, quin tap! Li ha agafat tota la bola. 16 segons, la gran de Balaguer en peus. Ara sí, escoltem la visió. Ja ho tenim aquí. Aconseguim l'ascens a Supercopa. Aconseguim l'ascens a Supercopa. Enhorabona a tot l'equip. Enhorabona també a l'Espanyol per la gesta que han fet. Enhorabona a tot l'equip, a tots els desplaçats. Felicitats, espectacular. Espectacular! Sí, senyor, sí, senyor. Campiones. Campiones d'aquesta final a 4 Copa Catalunya. Espectacular. Som de Supercopa. Espectacular, espectacular. Sí, senyor. Sí, senyor. Espectacular, espectacular. Bé, felicitat també a l'Espanyol. No ens cansem de remarcar quina feina ha fet l'Espanyol. Estem molt contents pel Balaguer, però l'Espanyol el que ha fet aquesta temporada ha tingut un mèrit increïble. Ahir venint amb 7 jugadores el 1 d'octubre, aconseguint derrotar el GIE, que era un dels equips amb les millors... amb la millor ratxa de la Lliga. I bé, doncs ha mostrat un gran nivell, ha fet suar de valent aquest Balaguer, un Balaguer que durant la temporada ha estat molt a prop d'aconseguir aquesta primera divisió. I la veritat, felicitats a tots els pericos per la temporada que heu fet, felicitat també a la gent que ha vingut aquí a la grada a animar. I bé, molta sort pel que queda. Imaginem que també haureu aconseguit igualment l'ascens a Supercopa, però... Espectacular, la veritat. Estem sí, molt senyor. Contents i emocionats també des de la retransmissió. Sí, senyor. Veurem com acaba el tema aquests ascensos, però no podem parar de remarcar l'esforç increïble que ha fet aquest equip, l'Espanyol. Equipàs, felicitar-les per la part que els toca, aquest subcampionat. I ja celebren cares d'emoció a les jugadores del Balaguer.
hem vist a la capitana, Clara, molt emocionada. Segur que és de les que més ho viu, és les que més desitjava aquesta victòria. I ara a veure, Jero Martínez, el president del Club Bàsquet Balaguer, que ha dit que entraria als vestidors amb dues botelles de xampany. Esperem que ho faci. Emulant aquí el president del Barça, Joan Laporta, sí senyor. I bé, donem per acabada la retransmissió i ens posem a celebrar-ho amb tot l'equip. Què et sembla, Roge? Ara anem a celebrar com el que més. Moltes gràcies a tots els espectadors, moltes gràcies als que ens heu vist des de Barcelona, aficions de l'Espanyol. Més de 200 espectadors durant la retransmissió, ha sigut increïble. Moltes gràcies, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ho hem fet el millor que hem pogut. Evidentment, els colors tiren molt, som gent de club, gent que hem vestit de tota la samarreta des de que tenim 10 anys i evidentment no hem pogut evitar emocionar-nos amb les cistelles i amb el joc que ha fet el nostre equip. Tornar a remarcar que els comentaristes som gent d'aquí del club, de la casa. Tot això ha estat possible gràcies a Balaguer TV. Tornem a agrair. Exacte, gràcies Miqui, gràcies Miquel des de la càmera. Excel·lent feina de tots. Excel·lent feina. Moltes gràcies a tots els espectadors un cop més i nosaltres ja ens despedim i anem a celebrar. Fins una altra. Moltes gràcies per ser-hi.